l'emprenedor és el motor d'una societat. I dic emprenedor en general. Empresari és un subconjunt d'emprenedor. Un emprenedor es fa o neix. Jo crec que són les dues coses. S'ha de néixer amb unes actituds, però es poden cultivar també aquestes actituds. S'ha de ser valent, s'ha de saber estar còmode amb el risc, s'ha de saber tindre autocrítica, s'ha de saber aprendre dels errors i s'han de tenir uns coneixements tècnics importants. Aquest decàleg que hem preparat ha sortit una mica de l'anàlisi de tota aquesta necessitat de formació per nois i noies de secundària i que ha sigut un tema cabdal en els últims 4-5 anys a la Unió Europea. Bàsicament té quatre etapes. La primera són els conceptes previs bàsics, la segona són les actituds que hauríem d'ensenyar a l'escola, la tercera els coneixements tècnics i la darrera són les habilitats que hauria de tenir una persona emprenedora. A l'hora de començar, el que es necessita és molta energia, molta vitalitat, molt entusiasme. El projecte s'ha d'anar solidificant al llarg de la posta en marxa d'aquest projecte. Hem de tenir uns mínims de cohesió del que volem fer, però hem de donar, com sempre, una possibilitat a l'atzar. Ensenyar a emprendre a l'escola, des del moment que les persones són molt joves, jo crec que no és que sigui convenient, és imprescindible. I per fi ho hem entès. Al final, una societat en general és activa si els seus elements, les seves persones, doncs, també són actius. El món laboral tal com el coneixem ara i com serà d'aquí uns anys, jo crec que s'assemblarà poc. Cada vegada serà més flexible, cada vegada serà més permeable i l'emprenedoria, si fem bé aquesta formació des de l'escola, cada vegada serà una opció més valorada per la gent.